Protecció Civil demana precaució per a alguns cabals, com el del Ter. El mateix passa a alguns punts com Viladrau, d'on pertanyen les imatges que veiem en pantalla. Al voltant de les lleres de Sant Sadurní d'Ossormort, Vilanova de Sau i Sant Hilari de Sacalm també cal precaució. La situació meteorològica pot afectar en les pròximes hores encara més la xarxa fluvial. I és per això que cal extremar la precaució entorn de les lleres dels caudals, tant a Osona com al Moianès, però sobretot a la comarca osonenca. El Servei Meteorològic de Catalunya ha comptabilitzat des de dimarts al vespre i fins aquest dimecres al matí 83 litres per metre quadrat a Viladrau, 82 a Gurb i 59 litres per metre quadrat a Muntanyola. Altres xifres també prou destacades serien els 39 litres de Perafita, els 36 a Orís i els 31 de Montesquiu. Les imatges de l'entorn de Viladrau que veiem en imatges han estat gravades aquest dimecres a primera hora del matí. Destacar, però, que de les més de 700 trucades que ha atès el 112, en les últimes hores cap provenia de la comarca d'Osona. Les comarques amb més afectació han estat, per exemple, les del Barcelonès i el Baix Camp. A Mallorca hi han mort com a mínim 5 persones i n'hi ha 5 més de desaparegudes.